Bon dia a tothom. Bon dijous. Els que estiguin preparats, que es tiren a l'estora amb les cames creuades, o, si ho prefereixen, podem estirar a l'estora a descansar fins que comencem a sentir que comencem, tanquem els ulls, estem relaxats, relaxem les cames. Mentre aquests 5 minutets que no comencem, podem estar-nos així, relaxant-nos, intentar no pensar en res que ens creï angoixa ni estrès. Movem una miqueta les cames, sentim el cos com pesa al terra. Respirem. Doncs va, anem a començar, que ja som bastants. Namasté a tothom. Comencem la classe de ioga, la segona classe de ioga en streaming del Paideia. I el que farem és, com sempre que es comença el ioga, començarem amb Savasana, que és estirats al terra, boca amunt, i ens relaxarem. Hem de deixar-nos anar una miqueta, ens relaxarem durant 3, 4, 5 minuts, d'acord? L'ideal seria no mirar el mòbil i deixar-se guiar per la veu si se sent bé. Està en horitzontal ja. Sí, no em sembla que està en horitzontal, sí. Ho veieu tothom? Segon. Vale, doncs anem a començar. Tothom a l'esterilla, sisplau, s'assenta a l'esterilla, estira boca amunt, com faré jo, i l'ideal seria deixar-se guiar per la veu i mirar a la pantalla sempre que tinguem algun tipus de dubte. Llavors ens estirem al mat, amb el coixí si voleu, si teniu algun dolor, o si no sense, amb les palmes, les mans cap a dalt, sí? I intentem deixar-nos anar tant com puguem. I respirarem pel nas i traurem l'aire per la boca, molt a poc. No hi ha cap pressa, així que comencem. Namasté. Amb les cames ben estirades. Inspirem pel nas. Traiem l'aire per la boca. Inspirem i expirem. Inspirem i expirem. Inspirem i cada vegada que expirem notem com pesa el cos, que la gravetat ens acau cap al terra i el cos pesa cap a baix. Sentim si tenim algun dolor, alguna part del cos que està més tensa. I cada vegada que inspirem, a l'expirar, intentem relaxar-nos. Inspirem i expirem. Inspirem i expirem. Inspirem. Expirem. Inspirem. I expirem. Ara que tothom compti 5 respiracions, inspiracions i expiracions, cadascú al seu ritme. 5, farem 5 cadascú, a casa seva.
I quan acabem, juntarem les cames i farem una miqueta de postura còmoda, però primer fem 5 inspiracions i expiracions. Comencem, inspirem, sense pressa. Molt a poc ens agafem les cames i les apropem al pit. Ens agafem les cames amb els dos braços i les apropem al pit sense fer molta pressió, que sigui una postura còmoda. Fem petits moviments cap als costats, relaxant tota la part de la pelvis. Inspirant i expirant. Inspirem i expirem. I caiem cap al costat dret, molt a poc. I ens posem amb les cames creuades. Aquí és quan podem agafar el petit coixí, si voleu, per mantenir l'esquena més recta i que hi hagi més rotacions. Posem una miqueta sota els isquions, que són els glútis, i per mantenir l'esquena una miqueta més recta amb les cames creuades. Relaxem els ombros a baix, destensem tota aquesta part del coll i intentem mantenir una postura còmoda sentats amb l'esquena ben recta, com si tinguéssim un fil aquí que ens guia cap a dalt. Tanquem els ulls, inspirem pel nas i expirem per la boca. Les mans als genolls, relaxades. I ara fem petits moviments amb el coll, activem el coll. Fem un sí, a poc, sense fer moviments bruscos, notant cada moviment. I sempre sense deixar de respirar. Molt a poc. Ara cap als costats. Ara amb cercles suaus. Sempre conscients de la respiració. Cap a l'altra banda. Girem el coll cap als costats. Notem si hi ha alguna resistència. Potser notem una part que està més tensa que l'altra, potser no. Tornem al mig, al centre. Movem una mica els ombros, ens activem. Mans al pit. Inspirem, obrim. Expirem, baixem. Inspirem, obrim. Expirem, baixem. Inspirem, obrim. Expirem, baixem. Dos cops més. Inspirem, obrim. Quan obrim creixem cap a dalt. Notem l'esquena com creix cap a dalt. Si podem mantenir abans d'expirar, molt millor. Expirem, baixem. L'última.
ben profunda. Inspirem. Mantenim els braços a l'altura de les orelles. Comptem i expirem. Inspirem, pugem sense obrir. Obrint el pit. Expirem, baixem. Hem d'obrir aquesta part d'aquí. És molt important, la part del pit i la part a partir dels ombres cap a baix, que l'obrim moltíssim amb el ioga. Inspirem, pugem. Expirem, baixem. Ens observem què sentim. Inspirem, pugem. I al baixar no anem al mig, sinó que anem endavant, buscant el terra, sí? I des d'aquí ens traiem el coixí de sota i ens fiquem a 4 grapes. Les mans han d'estar sota els ombros i les cames sota la pelvis. Intentem fer la part l'esquena ben recta. Inspirem, pugem el braç dret, i en mirem. Expirem, baixem. Inspirem, braç esquerre, i mirem. Expirem, baixem. Cama dreta. Expirem, baixem. Cama esquerra. Expirem, baixem. Ara la mà dreta i la cama esquerra. Aguantem. Inspirem i expirem. Expirem, baixem. I el mateix amb la mà esquerra i la cama dreta. Inspirem, pugem. Aguantem aquí 1 o 2 respiracions, buscant l'equilibri. I expirem, baixem. Recostem el front al mat, amb les mans ben estirades cap al damunt. Descansem, ha de ser una postura còmoda. Inspirem, tornem al mig. I a l'inspirar anem a perro boca abajo, que és aquella postura del pont. Inspirem, pugem. Notareu que no us arriben o sí els peus al terra, podeu fer petits moviments perquè es vagi estirant la musculatura. És normal que al principi sigui una postura una mica incòmoda. Podem doblegar una miqueta les cames, perquè l'important és que estigui l'esquena ben recta i el coll que caigui una miqueta. Amb control, però relaxat, de la part dels ombros i el coll. Inspirem i expirem. Tornem a 4 potes. Inspirem. Tornem a perro boca abajo. Tornem a 4 potes. Inspirem, tornem a perro boca abajo. I ara, la cama dreta entre les 2 mans. Qui pugui fer un sol moviment millor, qui no, doncs no passa res. Al ioga no hi ha regles. Si hem de fer-ho en 2 o 3 passos, no passa absolutament res. I la peu esquerra entre les mans, deixem caure el coll. Inspirem, pugem, mans al pit. Mans cap a dalt. Expirem, baixem, mans al pit. Mans al terra. Peu dret enrere, peu esquerre enrere. Fem una miqueta de planxa. Baixem els genolls, baixem el pit.
Inspirem, pugem a cobra. I descansem, expirem, descansem. I inspirem, 4 potes. Expirem, i inspirem, pugem el perro boca abajo. I inspirem, peu dret entre les dues mans, peu esquerra, relaxem el coll, inspirem, mans al pit, cap a dalt, ben amunt, creixent molt, expirem, mans al pit, i cap a baix. Tornem a fer perro boca abajo. Fem una vegada més. Peu entre les cames, peu dret, peu esquerra. Inspirem, pugem. Ara expirem, baixem. Peus enrere, genolls, pit i cobra. Obrim bé el pit. Obrim moltíssim el pit, inspirem i expirem. Baixem, relaxem. Perro boca abajo. Posem la cama dreta entre les cames i l'altra cama la deixem estirada. Deixem aquesta cama, la cama esquerra estirada i la cama dreta entre les cames. Mirem cap endavant. Inspirem, pugem amb els braços paral·lels a les orelles, amb aquesta cama flexionada i l'esquerra estirada. Mirant cap endavant, amb els dos braços paral·lels a les orelles. Inspirem i expirem, guerrero 1. Inspirem i expirem, fem el mateix però posem els dos braços ben estirats, com una planxa, mirem el braç dret, no deixem de flexionar la cama dreta. Inspirem i expirem. Tornem amb les mans al terra, cama dreta cap enrere i ara posem la cama esquerra. Relaxem. Inspirem amb la cama dreta flexionada aquest cop, inspirem, guerrero 1, amb els braços paral·lels a les orelles. Expirem, guerrero 2, braços com una planxa, mirant la mà esquerra. Expirem, tornem al terra. Ens obrim de cames una miqueta, cadascú fins on pugui. Mans al pit. Inspirem, pugem. I expirem. Intentem baixar cadascú fins on arribi al terra, no s'amoïni. Si no podem arribar, cadascú fins on arribi. Tornem a pujar. Mans al pit. Ajuntem una miqueta les cames i les flexionem. Fiquem les mans per darrere, les entrellacem per darrere l'esquena
I inspirem, pugem i expirem. Baixem i amb els braços per damunt del cap deixem relaxat el coll i sentim com pesa. Amb les cames ben flexionades arribarem millor i serà menys còmode. Expirem. Inspirem cap amunt, obrim el pit. Flexionem les cames ben estirades. I tornem amb les mans al mig. Juntem les cames una miqueta, fem uns moviments per destensar. Ens quedem aquí, fem respiracions. Expirem. Inspirem. Expirem. Inspirem. Expirem. I una vegada aquí, ara farem un exercici que a les classes agrada molt i cadascú pot practicar com vulgui. Hi ha moltes maneres. Simplement hem de fixar-nos en un punt del mig, intentar mantenir un punt fixe i amb el peu, començant amb el peu dret millor, amb el peu dret ben arrelat al terra, sentint bé l'esterilla i intentem pujar una cama. És un exercici d'equilibri. Qui pugui, que pugi una cama amb les mans al mig i respiri. D'acord? Qui pugui, pot ficar el peu aquí, entre la part interior de la cama, amb les mans al mig. Qui es senti còmode pot agafar el peu, cadascú com arribi i com pugui. No passa res si ens desequilibrem, hem de tenir en compte de no caure, sempre que ens desequilibrem tornem al centre, però és molt important l'equilibri. Qui pugui simplement aixecar la cama, que se l'agafi si vol, però intentar mirar un punt al mig i aguantar l'equilibri una miqueta amb la cama. Ben arrelat el peu, qui pugui al centre, i si no, doncs així, com un flamenc. Expirem, baixem. Ara fem amb l'altra cama el mateix exercici. Arrelem del peu esquerre, inspirem, pugem i intentem mantenir l'equilibri en un punt fixe. Qui es senti còmode aquí pot posar el peu a la part interior de la cama. També hi ha l'opció d'agafar-se el peu, d'agafar-se el genoll. L'important és mantenir-se en equilibri en aquesta postura, cadascú com pugui. Si al principi costa molt, si has d'aixecar una miqueta el peu i caure, està perfecte. Cadascú al seu nivell. Fem una estona, intentem aquest equilibri. Expirem, baixem, tornem amb les mans al mig. Fem dues inspiracions i expiracions. Observem com ens sentim. Inspirem, obrim. Ben alt. Expirem, baixem. Inspirem, obrim. Creixem ben alt. Expirem, baixem. Un cop més. Inspirem, obrim. Expirem, baixem. Ara ens fiquem bé al mat.
i intentem sentar-nos sense més enllà les mans. Qui ho aconsegueixi, si hem de perdre l'equilibri podem ficar les mans, però si fiquem les mans cap endavant intentem sentar-nos i ens estirem a l'estera, al mat, relaxem les cames, observem com ens sentim. Inspirem i expirem, mirem si algú ens fa mal, si sentim alguna emoció que no volem, l'observem i no la rebutgem. Simplement l'observem. Ara, amb les cames així doblegades, tal com estem, les apropem una miqueta més als glutis, a la part dels glutis, i amb les dues mans ben ficades al terra, el coll ben ficat al terra. A l'inspirar, elevarem tota la part del tronc i a la pelvis, sí? Farem el mig pont, inspirem, la pelvis cap a dalt i obrim el pit. D'acord? Una vegada aquí, amb aquestes mans, qui pugui les entrellaci aquí sota i fiqui bé els ombros, obrint molt el pit. No ha de ser una postura que faci gaire mal, així que cadascú com vegi que està còmode. I aquí inspirem i expirem, obrim tota aquesta part del pit, i inspirem cap aquí, obrint-la moltíssim tant com puguem, sense forçar sempre. Dos més, inspirem i expirem. I ja expirem, baixem, fiquem les mans als costats, posem els ombros. Ens agafem els genolls i els apropem al pit. Busquem una postura còmoda, fem petits moviments. Inspirem i expirem. Tornem a ficar les cames al mat i ens aixequem amb les cames creuades, ens fiquem bé a l'estera, esquena recta, enfilem la cama dreta i la cama esquerra la fiquem a l'interior de la cama dreta. Inspirem, pugem, expirem, baixem, cadascú fins on arribi. Si arribes fins aquí, perfecte. Si arribes fins aquí, molt bé. Si arribes fins aquí, perfecte. I qui pugui, arribar fins al peu, o inclús hi ha gent que és molt flexible i arriba més. Cadascú fins on arribi. Inspirem i expirem. Sentim el dolor com estira la cama i no el rebutgem. És difícil perquè el dolor tendim a rebutjar-lo molt ràpidament i a vegades s'ha d'observar una miqueta, que sigui incòmode. Intentem posar el pit el més proper a la cama possible, cadascú amb les seves limitacions. Tornem al mig i el mateix amb la cama esquerra. Estirem la cama esquerra, la cama dreta, a l'interior de la cama esquerra, inspirem i expirem, baixem. Cadascú fins on arribi. Observem com estira la cama per darrere, sense forçar, no estirar més del que el cos pot, sentint una mica la tensió, però sense
forçat, sempre amb un dolor molt controlat. Inspirem, pugem, tornem al mig, posem les plantes dels peus juntes i amb els colzes intentem obrir una miqueta les cames, sempre inspirant i expirant. Fem petits moviments. Deixem el cos, el coll relaxat, la part dels ombros relaxada. I ara estirem les dues cames. Inspirem, els braços ben paral·lels a les orelles. I expirem cadascú que arribi fins on arriba. I inspirem, pugem. I expirem de nou, baixem, cadascú ara una miqueta més lluny. I tornem. Flexionem bé les cames i ens tornem a estirar. Deixem caure les cames cap a l'esquerra, obrim els braços i mirem cap a la dreta, cap al cantó contrari que estan caigudes les cames. I fem una torsió. Relaxem. Inspirem i expirem. Inspirem, tornem al mig. Ens abracem les cames. I tornem a fer el mateix cap a l'altra banda. Deixem caure les cames cap a la dreta. Obrim els braços i girem el cap cap a l'esquerra. Inspirem i expirem, ens relaxem. Tornem al mig, ens abracem les cames com abans, seguim relaxats, estirem les cames, ens posem en una posició còmoda, si hem suat, podem posar-nos una petita del sol, una manta i amb les mans cap a dalt anem a la part final d'aquest ioga d'avui i ens quedarem en Savasana, la postura aquesta cap a dalt, relaxada, inspirant i expirant i notant com pesa el cos, si està més cansat, si ens fa mal les cames, si hem fet algun exercici que ens ha costat més, ens observem. Però tot observem les parts més tenses del cos, que són l'esquena, espatlla,
el pit, si sentim alguna cosa després d'haver-lo obert. Inspirem i a cada inspiració i expiració deixem anar una part del cos. Inspirem, pensem en els peus, expirem, el relaxem. Inspirem, pensem en les cames, exhalem, la relaxem. Inspirem, la pelvis, exhalem, relaxem. Inspirem la panxa, exhalem, relaxem. Inspirem el pit, expirem, relaxem. Inspirem els ombros, expirem, relaxem. Inspirem els braços, expirem, relaxem. Inspirem a les mans, expirem, relaxem. Inspirem el coll, expirem, relaxem. Inspirem enmig, entre els ulls, entre les dues celles. Inspirem aquí. Expirem, relaxem tot. A poc a poc anem tornant, fent petits moviments, sense moviments bruscos. Anem tornant, anem movent el coll, movem una mica les cames, els peus. Notem com estem relaxats, que se'ns quedi aquest estat al cos, encara que ens movem, aquest estat de relaxació que es quedi dins nostre. Anem cap a un costat i ens posem les cames creuades, com abans, amb un petit coixí, sense sortir de l'estat de relaxació, i com abans amb l'esquena ben recta, com si tinguéssim un fil que ens estira. Inspirem i expirem 3 vegades. Inspirem, expirem fort. Inspirem, expirem fort. Inspirem i expirem. Metem les mans al pit. I fins aquí la pràctica d'avui. Namasté. Moltes gràcies. Qui vulgui es pot quedar relaxat, no ens hem de moure ja. Qui vulgui es pot estirar. Espero que hagueu disfrutat d'aquesta pràctica d'avui i que l'heu pogut seguir bé. Moltes gràcies a tothom. Namasté. Ens veiem el pròxim dijous. De res, a vosaltres. Adeu a tothom, m'alegro molt de veure-us, sentir-vos, encara que sigui així cibernèticament. Us trobem molt a faltar
i ens veiem bueno, demà hi ha més activitats cada dia, com sabeu, i el pròxim dijous una miqueta més de ioga, d'acord? Moltíssimes gràcies a vosaltres, que vagi molt bé. Adeu.